Em dic Xavier Lassau Casisa i tinc un blog que es diu Les Aquàntic. El meu blog tracta sobre món acadèmic, sobre recerca científica, sobre innovació a l'administració i sobretot com aquestes noves eines vinculades al web 2.0 estan transformant tots aquests mons. I també tracta sobre qüestions relacionades amb física de partícules, perquè sóc físic teòric i ara s'obre una època apassionant amb el bosó de Higgs, la supersimetria i els neutrins superlumínics. Professionalment em dedico, sóc funcionari a la Direcció General de Recerca, responsable de sistemes d'informació i gestió del coneixement, i porto temes de comunicació com ara el web, la intranet i els sistemes d'informació relacionats amb recerca i desenvolupament.